L'erupció del Vesuvi que l'any 79 sepultí Pompeia, Herculà i Stàvia, poblacions de la Campània, va ser presenciada des de lluny per Plini el Jove quan només tenia 18 anys. El seu tiet i pare adoptiu, el científic i naturalista Plini el Vell, tan bon punt va albirar la catàstrofe, va encaminar-se a direcció al volcà, fet que li va costar la vida. Plini el Jove es va quedar amb la seva mare a Misenum, població que també va patir les conseqüències d'aquesta erupció, però es van retirar a temps al camp. Més endavant, Plini el Jove, en dues cartes, Epistolae 6.16 i Epistolae 6.20, explica al seu amic i historiador Tàcit les seves impressions viscudes. En base a fragments retallats d'aquestes cartes testimonials de la versió castellana, reviurem i comentarem aquella terrible catàstrofe. Qui posarà veu a aquestes cartes és l'actor Gerard Vidal, que des d'aquí, Gerard, t'agraeixo moltíssim la teva col·laboració i el podeu trobar a www.gerardvidal.com, la seva web. Entreu-hi. I ara agafeu-vos fort, que comencem. Catàstrofes. Començarem amb la brutal història de Pompeia. Aprendrem com els volcans poden modificar el clima. Continuarem coneixent quina és la zona de la Terra i del sistema solar amb més activitat volcànica. I per últim, a la secció Ets un bon element, sabreu per què el sofre està dins del meu top 10. Cayo Plinio a Tácito. Salud. Me pides que te describa la muerte de mi tío, a fin de que más verazmente se transmita a la posteridad. Te lo agradezco. El 9º día antes de las calendas de septiembre. I hem d'aturar aquí un moment, perquè es va trobar fa pocs anys una inscripció en una casa, també pels fruits que hi havia en el moment i per la vestimenta que portaven, doncs que es trobava en època de collites i, per tant, a la tardor. I això fa situar la catàstrofe el 24 d'octubre de l'any 79 i no el 24 d'agost, tal i com es creia fins ara. A continuació, aquest personatge a la carta diu: Mi madre le indicó la aparición de una nube de inusitadas grandeza y forma. Los que la miraban desde lejos no sabían desde qué montaña salía, pero después se supo que se trataba del Vesubio. La nube tenía un aspecto y una forma que recordaba a un pino más que a ningún otro árbol, porque se elevaba como si se tratara de un tronco muy largo y se diversificaba en ramas. Creo que ello se debía a que, al debilitarse la corriente que en un principio la impulsaba, la nube, sin esta fuerza impulsora o debido a su propio peso, se desvanecía a lo ancho, y tan pronto era blanca como sucia y manchada, según llevara tierra o ceniza. I aquesta és una fantàstica descripció d'un pirocúmulus o flamagenitus que ens ha fet Plini el Jove. Doncs bé, aquest núvol, que és el que es forma després d'una erupció volcànica o d'una gran explosió, com per exemple una bomba nuclear, que això ens connecta al capítol pilot on se'n parla, que si encara no heu vist o heu escoltat el capítol pilot, aneu i, sisplau, entreu aquí, podeu accedir aquí dalt a la dreta, i entreu-hi. Vinga, continuem amb la nostra història. Como hombre muy sabio, le pareció que aquel portento debía ser visto desde más cerca. Directamente se dirige ahí, donde los demás huían, mantiene el timón en dirección al peligro y tan ajeno al miedo que tomaba nota de los movimientos de aquella calamidad y de cuanto se ofrecía ante sus ojos. Cuanto más se aproximaba, la ceniza caía en las naves cada vez más caliente y más densa, y también pedruscos y piedras ennegrecidas, quemadas y rajadas por el fuego. Estuvo a punto de volver atrás, pero dijo al piloto que se lo aconsejaba: «La fortuna favorece a los fuertes! Dirígete a la casa de Pomponiano!» I arriba a la casa de Pomponià i ell fingeix serenitat, fingeix estar alegre. Plini el Vell el que vol és apartar el temor que tots sentien, sopa i es posa a dormir. Plini el Vell dorm bé, però què passa? Que la cendra i les pedres comencen a omplir el pati de la casa. Si es quedaven en allà, ja no haguessin pogut sortir. Penseu que Pompeia va quedar sepultada per metres i metres de cendra i pedra expulsada pel volcà. Deliberaron si se quedarían bajo cubierto o si saldrían al raso, ya que el edificio vacilaba debido a frecuentes y largos temblores, y parecía que sus cimientos se corrían de un lado para otro. No obstante, si salían a la intemperie, era de temer las lluvias de pedruscos, aunque más soportables. Cotejados ambos peligros, se optó por la segunda solución. En mi tío, ello constituyó el triunfo de la razón sobre la razón. En los demás, el miedo sobre el miedo.
Se pusieron almohadas en la cabeza sujetas con trapos, única protección contra lo que caía. Total, que com la típica imatge de gent gran protegint-se de la pluja amb bosses de plàstic de súper al cap, aquesta gent es volia protegir de roques piroclàstiques amb coixins. Pareció oportuno ir a la playa y ver qué posibilidades existían en el mar, que estaba desierto y adveroso. Allí se echó sobre un lienzo y pidió agua fresca, y la bebió 2 veces. A él le despertó, y a los demás les hizo huir el olor del azufre. Se levantó apoyándose en 2 ciervos, pero cayó enseguida debido a lo que creo, a que el vaho caliginoso le tapó la respiración y le cerró el estómago, que tenía muy delicado y propenso al vómito. Cuando nuevamente se hizo de día, y era el tercero desde que había dejado de ver, su cuerpo fue hallado intacto y tal como iba vestido, pero más tenía el aspecto de dormir que de estar muerto. Important destacar quan diu que es fa de dia però tot continua a les fosques de la quantitat de cendres que hi havia a l'ambient. Al contrari que la ciutat d'Herculà, els habitants de la qual van morir de forma instantània degut a les altes temperatures emeses per les zones piroclàstiques, els habitants de Pompeia van morir de formes diverses. Alguns, com Plini el Vell, per asfíxia degut al propi ambient poc respirable i tòxic. Altres quedant sepultats per la cendra o per l'esfondrament d'edificis, i altres per impactes directes de la roca que expulsava el Vesuvi. Bum! Finalment, però, els que van sobreviure a aquestes circumstàncies van morir per una ola piroclàstica de temperatures altíssimes provocant l'evaporació instantània dels líquids del cos. En aquesta petita ciutat anomenada Pompeia, fa prop de 2.000 anys, quan entra en erupció el Vesuvi, 2 persones, concretament fa poc han pogut determinar que eren 2 homes, s'havien conegut. Encara no se sap si es van conèixer per Grindr o per Instagram, i en aquell moment estaven junts. Els amants de Pompeia, que tot just començaven a viure el seu amor, es van trobar cara a cara amb la mort i ho van fer abraçats. La cendra, el fang i la lava van petrificar les seves últimes paraules d'amor en una abraçada que encara perdura. I d'aquesta meravellosa i tràgica història, Carlos Sadness en fa una preciosa cançó de nom Pompeia, que us deixo també l'enllaç a la descripció. Una negra y horrible nube, rasgada por torcidas y vibrantes sacudidas de fuego, se abría en largas grietas de fuego que semejaban relámpagos, pero eran mayores. Allí hubieras oído chillidos de mujeres, gritos de niños, vocerío de hombres. Todos buscaban a voces a sus padres, a sus hijos, a sus esposos, los cuales también a gritos respondían. Unos lamentaban su desgracia, otros la de sus parientes, y había quienes que por miedo a la muerte la imprecaban. Muchos eran los que elevaban las manos hacia los dioses, y otros se habían convencido de que los dioses no existen. Creían que era la última noche del mundo. I després d'escoltar aquesta brutal descripció, perquè ho és crua, és brutal, que és un fragment de l'Epistolaesis 20, que és la segona carta de Plini el Jove, i llavors agafem el quadre L'últim dia de Pompeia del pintor rus Karl Brulov. Va començar a fer esbossos el 1827 i va fer l'entrega de la pintura el 1833. Veurem que agafa moltíssimes referències de com Plini el Jove descriu aquests fets i com li dona aquest to apocalíptic, també com les persones que hi apareixen ens recorden a grans escultures i pintures clàssiques, però contorsionades i amb un comportament tràgic mostrant la debilitat de l'espècie humana davant de les grans manifestacions de la natura. En honor al personatge Plini el Vell i arrel d'aquestes cartes de Plini el Jove, es coneixen les erupcions plinianes, com per exemple la del Vesuvi a Pompeia, caracteritzades per columnes de fum i cendra que s'estenen fins a l'estratosfera, expulsant gran quantitat de pedra tosca i explosions de gas contínues.
Per exemple, és molt coneguda també l'erupció pliniana de la illa volcànica Krakatoa, a Indonèsia, el 1883, com també l'erupció del volcà Tambora, a Indonèsia, el 1815. D'aquella erupció, considerada com la més forta de la història recent, va emetre material a més de 40 quilòmetres d'altura i va provocar un descens de fins a 3 graus centígrads de la temperatura a la Terra. Això no vol dir que totes les erupcions volcàniques afectin el clima, però aquesta, concretament, sí, es va conèixer com que era un any sense estiu. De fet, aquesta va ser la realitat el 1816, l'any següent, a Europa i als Estats Units. Aquest fenomen com va passar? Doncs mireu, l'erupció volcànica emet una gran quantitat de cendres i de gasos, com ara el vapor d'aigua i els òxids de sofre. I si aquesta barreja de matèria és llançada a les capes altes de la troposfera, pot arribar fins i tot a l'estratosfera, com en aquest cas de les erupcions plinianes, pot produir un esmortiment de la radiació solar en la seva arribada a la Terra i fer que s'abaixin les temperatures. Això és perquè els rajos de sol incideixen en aquests òxids de sofre o la quantitat de molècules de vapor d'aigua i doncs aquestes absorbeixen la radiació i no deixen que passi a les capes inferiors i, doncs, per tant, a la superfície terrestre. I d'altra banda, la circulació general atmosfèrica, els vents que hi ha en altura, s'encarreguen d'escampar el material emès pel volcà, és a dir, el volcà d'Indonèsia, doncs van notar els efectes també a Europa i als Estats Units. I ara retornem al Vesuvi, que actualment continua sent un volcà en actiu i que si entrés en erupció, esperem que no, més de 3 milions de persones que viuen al seu voltant, per exemple, allà on es troba la ciutat de Nàpols, doncs bé, que seria una catàstrofe absoluta. Però encara hi ha un potencial volcànic més gran en aquella zona just a 10 quilòmetres del Vesuvi, que és la zona d'activitat volcànica més extensa de la Terra i és coneguda com els camps flagreus, també com la terra de sofre degut a la quantitat de diòxid de sofre i de sofre que es pot trobar arrel de les fumaroles volcàniques, que n'emeten contínuament. Allà és on Vulcà, la deïtat romana, està picant amb la seva forja. I passem de Vulcà al seu pare, a Júpiter, el 5è planeta, aquell planeta, el gegant gasós del sistema solar. Doncs bé, el seu primer satèl·lit, el satèl·lit més intern, Ió, és l'objecte amb major activitat volcànica del sistema solar, amb més de 400 volcans en actiu. Els seus volcans produeixen columnes eruptives de sofre i diòxid de sofre que arriben a 500 quilòmetres de la superfície, i els rius de lava recobreixen la major part de la superfície de sofre i de diòxid de sofre solidificat. Per això, té un color groguenc d'un misteri captivador. Ets un bon element! Amb una massa atòmica de 32,065, una densitat de 1,960 grams partit per centímetre cúbic, un radi atòmic de 88 picòmetres i... Prou, atura això. Si tant us interessa, entreu a Viquipèdia, que per això existeix. L'element, amb el número 16, sofre. Doncs bé, si el sofre té una característica ben particular i ben notòria, és caput, que és pudent, que fa molt mala olor. En sèrio, és que és molt desagradable. Que fa molt fàstic, vaja. Tot i així, estimem-lo per ser com és i per tot el que ens dona, que no és poc. El sofre pur es pot trobar a la natura com a sòlid cristal·lí d'un groc molt llampant i amb minerals de sulfats i de sulfurs, com per exemple el disulfur de ferro, la pirita, que és un mineral, m'agrada perquè em recorda quan viciava a Pokémon quan era molt petit. I si el cremem, entendríem ràpidament per què diuen que l'infern en va ple. Huele a azufre todavía. Com aquell... Ja. I sobretot es troba en forma pràcticament pura al voltant dels volcans i dels guèisers amb una textura d'escuma dura que és com... Us l'hauríeu d'imaginar així, no? Com una escumeta porosa... No sé, com que ha de tenir... Ha de fer gustet tocar, no? Però ara no oblidem que continua fent pudor. Però no cal anar tan lluny de casa. De fet, si veniu a Caldes de Montbui, un poblet petit i preciós del Vallès, i aneu a la Font del Lleó,
és un brollador natural d'aigua termal que surt a 74 graus, aquí he fet la falca publicitària, doncs podreu sentir la ferum dels sulfurs, especialment del sulfur d'hidrogen que fa pudor a ous podrits. Per mi, una de les olors més desagradables, més molestes, realment, és la de l'orina després de menjar espàrrecs, que també la causa un compost que conté sofre, en aquest cas el metantiol, un metanol on s'ha intercanviat l'oxigen pel sofre. Hi ha gent que no pot sentir aquesta pudor, són privilegiats. Altres sí que podem i bé, doncs la olorem i ja està. De fet, mira, poseu als comentaris aquí baix pudor.sí si la podeu olorar o pudor.no si no la podeu olorar. Val? A veure, experiment, a veure què. Bé, el sofre també és un dels components bàsics de la pólvora, juntament amb el carbó i el nitrat de potassi. A part de fabricar pólvora, també el podem trobar en laxants i en insecticides. I molta precaució amb el disulfur de carboni, el sulfur d'hidrogen i el diòxid de sofre. Aquest últim, a part de ser molt tòxic, si reacciona amb l'aigua atmosfèrica, produeix la coneguda pluja àcida i en altes concentracions reacciona amb l'aigua dels pulmons formant l'àcid sulfurós, cosa que provoca hemorràgies internes, que et desfagis per dins, que no puguis respirar i al final de tota aquesta agonia et moris. I us preguntareu, que potser no, però jo us ho deixo anar. Es pot afirmar quelcom positiu del sofre? Doncs evidentment que sí. De fet, mireu, el sofre és un dels elements essencials pels organismes vius. I recorda, encara que no ho sembli, tu també ets un organisme viu. I és important per tu, perquè es troba en els aminoàcids metionina i cisteïna. I són molt importants els ponts disulfurs. Importantíssims els ponts disulfurs, que és un enllaç entre dos sofres. Què seríem sense aquests enllaços entre polipèptids que ajuden a donar estructura a les proteïnes? Doncs res! Destacar també el seu ús com a fertilitzant. Segurament hauràs comprat sofre en pols per tal d'ajustar el pH de les teves plantetes i que creixin fantàsticament. I per últim, però no menys important, l'àcid sulfúric. És l'àcid tot terreny utilitzat en infinitat de processos de fabricació per la indústria química. Per tot això, per aquesta dicotomia entre el bé i el mal, el sofre es mereix estar dins del meu top 10. Ets un bon element! Acabem el capítol recordant el recorregut que hem fet per la història de Pompeia, plena d'amor i de tragèdia, passant pels volcans, aquestes forces de la natura que expulsen aquest element tan impressionant que hem conegut avui, el sofre. Moltíssimes gràcies i fins al següent capítol. I recordeu, passi el que passi, no sigueu catastrofistes, podria ser pitjor. Catàstrofes.